Dia 18, resolem problemes de mates de selectivitat. Exercici 2. Sigui la recta R, x igual a 0, i y menys z igual a 1, i el pla pi, x menys z igual a 3. Apartat A. Calculeu l'equació paramètrica de la recta que és perpendicular al pla pi i que el talla en el mateix punt en què el talla la recta R. Apartat B. Trobeu els punts de R que estan a una distància d'arrel de 8 unitats del pla pi. Nota. Podeu calcular la distància que hi ha d'un punt de coordenades x0, y0 i z0 al pla de l'equació ax més b més cz més d igual a 0 amb l'expressió següent. En el primer apartat ens demanen l'equació de la recta perpendicular al pla pi que passa just pel punt que el talla, aquest mateix pla, la recta R. Per tant, per fer una recta necessitem un punt i un vector. El vector serà el perpendicular al pla, que trobem fàcilment amb el vector normal d'aquest pla. De la fórmula general són els coeficients de les lletres. Per tant, com que no hi ha Y, 1, 0 i menys 1. Al punt hem de fer el sistema d'equacions entre aquestes tres equacions. Però és un sistema molt senzill perquè un dels resultats, perdoneu, això és un 2, un dels resultats ja ens els dona, que és la x igual a 2. Per tant, si col·loquem aquí la x serà 2 menys z igual a 3 i per tant la z ha de ser menys 1 i si la z és menys 1 serà més 1 és igual a 1, per tant la y serà 0. Llavors el punt és 2, 0 i menys 1 i per tant l'equació paramètrica d'aquesta recta serà x igual 2 més lambda, y igual a 0, perquè en els dos casos són 0, i z serà menys 1 menys lambda. Aquesta és l'equació paramètrica. En aquest segon apartat ens demanen que calculem quin punt de la recta R està exactament a arrel de 8 del pla. Per fer això tenim aquesta fórmula, que és la fórmula de la distància entre un punt i un pla, on la A, la B, la C i la D s'obtenen de l'equació del pla. La A, la B i la C són els coeficients de davant de les lletres i la D és el número independent. Compte, ha d'estar a la banda de les lletres. Per tant, si el 3 aquí està aquest igual, passa a menys 3. Per calcular els punts de la recta, hem de calcular, aviam la recta, com és. Per tant, si la x és igual a 2, la y és 1 més z i la z és z. En aquest cas no tenim cap referència. Les col·loquem en aquesta equació i per tant tenim ax, per tant serà 1 per 2, 2. Tot això en valor absolut. La b és 0, per tant la y no ens interessa i la c és menys 1, per tant serà menys z i menys 3. A sota tindrem una arrel quadrada de 1 al quadrat més 0 al quadrat més menys 1 al quadrat. I tot això serà arrel de 8 amb el mòdul. Aquesta arrel passarà a l'altra banda a multiplicar i per tant tindrem, si primer fem la resta, 2 menys 3 és menys 1 menys z és igual arrel de 8 i això és arrel de 2. Si fem aquesta multiplicació d'arrels, això és arrel de 16. I per tant ens queda que, ho resoldré aquí dalt, que menys 1 menys z és igual a arrel de 16, que és 4. Sí? Per què està en valor absolut? Perquè en aquest dibuix, per aquí també hi ha una recta i per tant també hi haurà un altre punt que estarà arrel de 8. Per tant, sortiran 2 punts. Quina z fa que aquesta resta doni 4 o menys 4? La primera z que trobem serà 3, sí? Perquè així serà menys 1 menys 3 és menys 4, però serà en positiu, i l'altra z serà menys 5, perquè menys 5 menys 5 és 5, menys 1 és 4. Amb això podrem trobar els punts que estan a arrel de 8 del pla. Bé, doncs, aquests punts simplement serà substituir aquests dos valors aquí. I per tant, el punt 1
la x serà 2, la y serà 4, perquè 3 més 1, 4, i la z serà 3. En el punt 2, la x seguirà sent 2, la y serà menys 4 i la z serà menys 5. Per tant, aquests dos són els punts, el de dalt i el de baix, que estan justament a arrel de 8. Demà, un problema de derivades.